Doncs estava buscant programes així sobre ciència per aprendre'n més i poder experimentar com és la recerca realment, i vaig trobar el programa Boixos per la Biomedicina i vaig pensar que estava fet per mi. Em va agradar moltíssim totes les sessions que es feien. Al principi molts nervis, però al fer les sessions i anar descobrint nous temes dins la biomedicina que estan investigant, doncs em va agradar molt. Jo vaig fer el meu treball de recerca al Laboratori de Biofísica Molecular d'aquí a l'IRB i vaig investigar com mutacions en concret que s'han trobat en pacients de càncer en la P53, que és la proteïna més mutada en aquesta malaltia, afecten l'estructura d'aquesta proteïna. Abans de participar al programa no havia fet mai cap experiment, ni pipetejar, ni fer una electroforesi, ni absolutament res, i per mi va ser descobrir un món nou. Participar en aquest programa em va confirmar que la part de la biologia i de la ciència que més m'interessa és la biomedicina, i per aquest motiu ara estic cursant el primer curs de Ciències Biomèdiques. Al conèixer diferents investigadors que estan fent el seu doctorat a l'IRB, que és el que ens feien les sessions, vaig poder veure diferents àmbits i com els interessava i com s'hi dedicaven. De fet, una sessió de senescència cel·lular em va agradar moltíssim quan el tutor del meu treball de recerca, el doctor Borja Mateos, explicava tot superclarament amb la passió que té per l'àmbit de la ressonància magnètica, i em va transmetre molta positivitat i ganes de continuar aprenent ciència.